Roses per als avis i àvies. Les persones usuàries del Servei d'Atenció Domiciliària van rebre el dia de Sant Jordi una rosa que van preparar els alumnes del PTT de Vivers i Jardins de Porreig, juntament amb un punt de llibre confeccionat pels alumnes del Servei Socioeducatiu Itinerant del Berguedà. Les treballadores familiars van ser les que van repartir aquest obsequi tan significatiu als usuaris del servei. Sant Jordi a l'Institut de Secundària. A l'Institut de Porreig, la festa de Sant Jordi sempre anava associada al festival poètic i musical que es feia al gimnàs, on alumnes i professors alternaven la recitació literària amb petites interpretacions musicals. Com que no es poden barrejar els grups bombolla, i menys en un espai tancat, es van buscar activitats alternatives per la diada. Diversos panys de paret van quedar guarnits amb textos poètics propis o d'autors treballats a classe. Els textos podien ser en català, però també en castellà, en anglès o en les llengües maternes dels alumnes, segons l'assignatura des d'on s'havia treballat. Segona marató de lectura. També en el dia de Sant Jordi, Òmnium Cultural i l'Ajuntament de Porreig organitzava la marató de lectura per la llengua. Tothom era convidat a participar-hi, però hi van tenir un especial protagonisme les escoles. Com que la situació sanitària no permet fer aglomeracions de gent ni tampoc barrejar diferents classes de les escoles, els nens i nenes es van acostar a la plaça de la Creu respectant els grups bombolla. Hi van anar els més petits de l'escola Bressol L'Estel i de l'escola Bressol Sant Martí, que van escoltar molt atentament els contes que els van explicar. Era un ocell i va dir: «Ser bonic, porquet, obriu-me, que ve el llop, ai, que ve el llop!» Els nens i nenes del cicle superior de l'escola Sant Martí i de l'escola Alfred Mata també hi van participar. El que més necessitem i no ens n'adonem. Veiem a les notícies que res va millor. I què fem nosaltres? Seguir-ho embrutant. Plàstic, llaunes, trobo pel carrer. I no sé com ho podem fer. Ens volem quedar sense res. De l'Institut de Secundària van venir els alumnes de tercer d'ESO, que van llegir diversos poemes. Ara és demà, no escalfa el foc d'ahir ni el foc d'avui, i haurem de fer foc nou. Del gran silenci ençà, tot el que es mou amb voluntat d'esdevenir. Finalment, hi va haver la participació del Club de Lectura de la Biblioteca, representants de Pensaments i Paraules, representants de l'Ajuntament i els mossens del poble. I de tots els angles aparegueren jardins, vergers i boscos mil·lenaris per acollir-la, terres placentàries i fèrtils, vestituds prodigioses, pell de miracle. L'ambient del poble al llarg del dia es va acostar bastant al que acostuma a ser un dia de Sant Jordi normal. La gent tenia ganes de celebrar la diada i de normalitat, i les parades de llibres i roses van ser molt visitades. També hi va haver la parada de Mans Solidàries, que venen els productes elaborats per les voluntàries per tal de recollir diners amb finalitats benèfiques. Aquest any, fins i tot, hem tingut escriptors locals signant llibres a les parades. Avui estic aquí a Porreig, a la llibreria de la Montse, signant uns quants llibres. Estic molt content de la gent que han vingut perquè els assignés i, sobretot, estic encara més content per ser llegit. Perquè després de tant treball que hi ha al darrere, el més important de tot és ser llegit. Jocs florals telemàtics. El dia de Sant Jordi també és sinònim de jocs florals a l'escola Alfred Mata, i aquest any no podia ser menys. Però en lloc de l'acte al pati, on s'hi aplegaven tots els cursos, a més de pares, mares i avis, s'ha fet un acte telemàtic que es va emetre en streaming i pel YouTube.
Els nens i nenes van seguir l'acte cada grup des de la seva aula, mentre les presentadores, els cavallers i les princeses de cada classe i els premiats protagonitzaven l'acte en directe des del vestíbul i el passadís de l'escola. No va faltar la lectura dels poemes premiats. Aquest vídeo ara està penjat i es pot veure al compte de YouTube de l'escola Alfred Mata.